Hola, nosaltres som Isabel, Neus i Nayara i anem a explicar els factors determinants de les conductes prosocials. Així tenim l'índex que anem a seguir en el nostre treball. Com a introducció, explicarem que la conducta prosocial és qualsevol comportament que beneficia a altres o que té conseqüències socials positives. Pren moltes formes, incloent les conductes d'ajuda, cooperació i solidaritat. Per a començar, parlarem de les variables sociodemogràfiques, que són l'edat i el sexe. Respecte a l'edat, abans es creia que els xiquets menors de 5 a 7 anys no tenien un desenvolupament cognitiu ni experiències de socialització suficients per a realitzar comportaments prosocials altruistes, però diversos estudis empírics mostren que nens d'1 a 2 anys poden realitzar comportaments prosocials altruistes cap a adults o altres xiquets. Sobre les causes de les diferències entre sexes, alguns treballs argumenten que les xiques són més prosocials altruistes perquè tenen més capacitat empàtica. Altres, que la diferència està en els instruments d'avaluació. Altres assenyalen que les diferències cal buscar-les en la divergència de papers adquirits a partir del procés educatiu d'homes i dones. Així tenim un vídeo que mostra l'ajuda en xiquets. ¡Hola! ¡Granada! Ara anem a parlar de les variables cognitives. La presa de decisions guarda certa relació amb la variable afectiva de l'empatia. Són variables interdependents i destaquen per la seva influència en els comportaments prosocials altruistes. Alguns autors consideren que l'edat és una variable fonamental en aquests canvis produïts en la conducta prosocial altruista, ja que es porta a terme un augment en l'habilitat dels subjectes per posar-se al lloc de l'altre. En quant al judici moral, s'observa que en determinades circumstàncies, quan la conducta d'ajuda no implica un excessiu cost per al benefactor, la persona no necessita un raonament moral previ per a dur a terme aquesta acció i, per contra, quan la conducta prosocial altruista requereix un major cost, presenta una relació positiva amb el raonament social. Finalment, en el desenvolupament cognitiu i moral, les persones que tenen una imatge positiva de si mateixes poden arribar a sentir-se més disposades a realitzar comportaments prosocials altruistes que aquelles persones que tenen una imatge negativa de si mateixes. A continuació, anem a parlar de les variables afectives. L'empatia i l'ansietat són les variables afectives o respostes emocionals més importants que promouen la conducta d'ajuda en les persones. Si ajudem a les persones per disminuir la nostra ansietat o el mateix sentiment de culpa, ajudem per evitar el nostre propi malestar, és a dir, ajudem per motius egoistes. La gent que regula les seves emocions i conducta sentirà amb més probabilitat empatia. Per tant, hi ha una relació positiva entre la regulació emocional i l'empatia. Les diferències individuals en l'autocontrol i regulació emocional són importants en la conducta prosocial i en el funcionament social de les persones. És important saber distingir la simpatia de la empatia. Per una part, la simpatia es refereix a sentiments de pena per la situació d'una altra persona i la empatia emocional, en canvi, es refereix a una reacció emocional vicària. A continuació, presentem un vídeo que especifica aquests conceptes. So what is empathy? And why is it very different than sympathy? Empathy fuels connection. Sympathy drives disconnection. Empathy, it's very interesting. Teresa Wiseman is a nursing scholar who studied professions, very diverse professions where empathy is relevant, and came up with 4 qualities of empathy. Perspective taking, the ability to take the perspective of another person or recognize their perspective as their truth. Staying out of judgment. Not easy when you enjoy it as much as most of us do. Recognizing emotion in other people and then communicating that. Empathy is feeling with people. And to me, I always think of empathy as this kind of sacred space when someone's kind of in a deep hole and they shout out from the bottom and they say, I'm stuck, it's dark, I'm overwhelmed. And then we look and we say, hey, you climb down. I know what it's like down here, and you're not alone. Sympathy is, ooh, it's bad, No, you want a sandwich?
Empathy is a choice, and it's a vulnerable choice, because in order to connect with you, I have to connect with something in myself that knows that feeling. Rarely, if ever, does an empathic response begin with "at least." Yeah. And we do it all the time. Because you know what? Someone just shared something with us that's incredibly painful, and we're trying to silver lining it. I don't think that's a verb, but I'm using it as one. We're trying to put the silver lining around it. So, I had a miscarriage. Oh, at least you know you can get pregnant. I think my marriage is falling apart. At least you have a marriage. John's getting kicked out of school. At least Sarah is an A student. But one of the things we do sometimes in the face of very difficult conversations is we try to make things better. If I share something with you that's very difficult, I'd rather you say, "I don't even know what to say right now. I'm just so glad you told me." Because the truth is, rarely can a response make something better. What makes something better is connection. Per explicar les variables de personalitat, s'hem centrat en l'article que veieu en la diapositiva. En aquest es van passar els qüestionaris a una mostra de 507 participants pertanyents a centres de primària i secundària amb edats de 13 a 15 anys. Es confirma la hipòtesi en concloure que un grup de xiquets i xiquetes i adolescents d'ambdós gèneres que practiquen un esport van mostrar més conductes prosocials i extravertides, més conductes respetuoses, disciplinades i d'autocontrol, més conductes de lideratge i autoconfiança i menys conductes antisocials i delictives. L'article que hem trobat per explicar els factors del context de socialització tracta d'un estudi amb 733 adolescents de 14 i 15 anys per analitzar la relació entre els estils educatius dels pares i el raonament prosocial dels fills davant conflictes morals en què cal prendre una decisió d'ajudar a l'altre. Com a conclusions, obtenim que els adolescents que practiquen, observen i conviuen amb afecte desenvolupen la seva capacitat de compartir i aprenen a ser més sensibles davant la necessitat d'una altra persona. En canvi, els subjectes que no practiquen l'afectivitat, sinó que conviuen en un ambient de rebuig i hostilitat, es mostren més insensibles i els resulta més difícil identificar-se amb un estat de necessitat que una altra persona experimenta. En aquest vídeo mostrarem com influeix l'educació dels pares en els fills. Here's your pocket money. Here's a bit of extra. Time to pay your taxes. From you, it's from me. Why are we not rich? Who says we are not rich? Being rich is not about how much you have, but how much you give. And somehow, when you give, you'll be happier. Thank you for coming, Mr. Lim. I found this letter saying that I've been donating money to the community chest. There must be a mistake. I'll explain later. There's someone who would like to meet you. Come with me. Thank you for coming, Mr. Lim. Well, your father has told us a lot about you. Your father, he always makes us forget about our problems and reminds us about our dreams and hopes. But the kids here, they all miss him, and he's the only one who can bring a smile on their faces. And I remember there's this boy. He was really depressed, and he didn't go to school. Basically, he's given up on life. But your father, he read to this boy regularly. This boy has now grown up to be a really useful person. Your father could have retired comfortably, but he chose to continue working so he can help even more people. He was a selfless man. It's just that he didn't tell anyone about his sickness.
Mr. Lim, I've been trying to reach you. This is for you, in recognition of your donations. Yes, my name. But I didn't donate. It's your dad. He didn't want you to know. It's from you. It's from me. On my father's birthday, I will celebrate his life as he would have wanted it. I could almost hear him say, Being rich is not about how much you have, but about how much you can give. Alguns estudis han analitzat la relació de la conducta prosocial amb variables situacionals com la presència d'observadors, la presència de models altruistes, l'ambigüitat de la situació i la familiaritat i identitat de la persona que necessita ajuda. En una situació d'emergència, a mesura que el nombre de testimonis augmenta, la responsabilitat social individual disminueix i també hi ha un cert por al ridícul. És més probable que ajudi una persona si està sola que si està amb molta gent. La presència dels models altruistes augmenta les probabilitats que altres duguin a terme conductes d'ajuda. Les situacions ambigües inhibeixen les respostes prosocials. Si la persona que necessita ajuda és coneguda i coneixem la seva identitat, això afavorirà l'aparició de conductes prosocials. A continuació, anem a veure un vídeo explicatiu. Seguro que en algún momento por alguna de tus redes sociales ha pasado esta imagen. Flaco favor le hizo la Semana Santa, pero la verdad es que imágenes como esta se repiten en cada Semana Santa, feria, en centros comerciales, en cualquier calle. Este tipo de situación se puede resumir como nadie hace nada porque nadie hace nada. La gente decide lo que debe hacer interpretando lo que los demás hacen o están haciendo, en lugar de por decisión propia. Cuando hay más gente se tiende a pensar que ya los demás harán algo, ya habrá alguien más preparado, más cualificado como un médico, un policía, y pensar por lo tanto que lo que tú hagas no valdrá para nada, que será innecesario. Les normes socioculturals, els valors i els estàndards d'una societat que el subjecte a poc va interioritzant a través de la socialització fa que els subjectes d'una determinada cultura presentin conductes prosocials o no. Els grups culturals individualistes són més egoistes i violents, mentre que els grups culturals col·lectius abunden les conductes prosocials i promouen les conductes cooperatives. Cada cultura transmet pautes de comportament als seus membres i valors sociomorals determinats de les conductes prosocials, així com les justificacions o raons sobre el per què s'ha d'ajudar o no. Com a conclusió, sols comentar que la causalitat de la conducta prosocial altruista no és fruit de la interacció d'un o dos factors, sinó que són múltiples les variables que s'han de relacionar perquè la persona porti a terme un tipus de comportament tal qual. També volíem convidar-vos a entrar en la pàgina de Psicòlegs Sense Fronteres per a que veureu quina és la funció del psicòleg en aquests casos. Finalment, comentar que la pel·lícula The Blind Side és un clar exemple de conducta d'ajuda. Així vos deixem la pregunta a l'auditori. De tots els factors o variables determinants de les conductes prosocials, quins creus que són els més importants en la determinació de la conducta prosocial? Ordena'ls jeràrquicament de major a menor importància.